Bona tarda a tothom, consellera, patrons de la Fundació Vincle, senyors, senyores, benvinguts tots a la presentació d'aquesta tarda. Vull començar també fent un agraïment al Col·legi de Periodistes per cedir-nos aquesta sala per poder fer aquesta presentació. La Fundació Vincle va néixer l'any 2008 i és la fundació de la Plataforma per la Llengua creada per potenciar la presència de la llengua catalana en l'àmbit socioeconòmic, un dels àmbits més necessaris, perquè les llengües per perviure han de ser útils, han de ser presents a tot arreu i cal que la llengua catalana sigui necessària per treballar i per fer negocis i per ampliar fronteres. L'esperit de la Plataforma per la Llengua que s'estén a la Fundació Vincle és de fer actuacions que canviïn de manera real la nostra realitat, que facin avançar la llengua en tots els àmbits, i per poder fer actuacions que canviïn aquesta realitat és condició imprescindible conèixer-la bé i no enganyar-nos. Per això els estudis i les anàlisis sobre la realitat de la situació de la llengua en tots els àmbits són també per la Fundació Vincle una prioritat. I és per això que avui presentem el llibre Dèficit fiscal, benestar dels ciutadans i competitivitat de l'economia catalana, una situació a revertir, d'en Josep Reiner. De seguida en parlarem, però abans voldria aprofitar per donar la benvinguda als patrons que s'estrenen a la Fundació, que són Josep Maria Canyelles i Pastor, coordinador de Respon.cat i expert en responsabilitat social de les empreses i organitzacions, Joan Font i Fabregó, director general del grup Bonpreu, i Jaume Fàbrega i Vilà, representant del Consell de Cambres de Catalunya. A tots tres, benvinguts a la Fundació. I ara passo la paraula a Jordi Manent, coordinador de la Fundació Vincle, que ens explicarà resumidament la campanya de l'Euroregió Mediterrània que Fundació Vincle va iniciar el 2019 i que respon també a aquest esperit d'enfortir la llengua per enfortir el país. Endavant, Jordi. Per protocol ho he de posar, Aquest sóc jo. El tècnic de so és a punt? Perfecte, sí. Honorable consellera d'Economia i Hisenda, Anton Gasol, exdegà del Col·legi d'Economistes, patrons de Vincle, economistes, patriotes, aficionats a l'economia, amigues i amics, bona tarda a tothom. Tornem a ser aquí un any més. Puntuals, any rere any la Fundació Vincle va presentant anualment un llibre, un estudi, un informe que explica el maltractament fiscal en infraestructures, l'infrafinançament, etc., que pateixen Catalunya, les Illes Balears i València. Si hem de ser justos, i d'acord amb el drenatge fiscal del PIB, el territori de l'estat espanyol més maltractat són les Illes Balears amb prop d'un 14% del seu PIB. Inicialment nosaltres teníem la dada de l'11%, però ara ja es pot afirmar que ha pujat 3 punts més. Després vindria Catalunya, que fins fa poc teníem registrada la dada del 8,5% del PIB, i ara amb les dades actualitzades de la Generalitat de Catalunya corresponents al 2021 parlem d'aquest 9,6% i depèn de com es miri més, arribant cap al 10%. Al País Valencià, on manquen dades i hi ha pocs estudis sobre la matèria, l'opacitat de les dades és marca de la Casa de l'Estat espanyol, parlem d'un 5-6% del PIB. Però com saben els nostres experts, no tot és qüestió del PIB, sinó també d'inversions a l'Estat i de tantes i tantes altres coses. El 2019, la Fundació Vincle va afegir a les seves campanyes habituals relacionades amb la llengua, sobretot centrades en l'àmbit de l'empresa i també el de l'arrelament dels nouvinguts, una campanya de sensibilització i divulgació d'índole econòmica i que anomenem Euroregió Mediterrània, un nom innocu i suficientment genèric però indicatiu dels territoris als quals es refereix, que també s'hi podia incloure la Catalunya del Nord. Mirat amb una mica de perspectiva i volent continuar sent modestos, el nostre petit catàleg comença a fer goig. Precisament el tret de sortida el va donar Josep Reiner amb l'informe Euromedi, anàlisi de les potencialitats de l'Euroregió Mediterrània i de les limitacions de les discriminacions que li són imposades, publicat el 2020, abans l'hem vist per aquí, i que va tenir una versió extensa i una altra de reduïda en català i una altra de reduïda també en anglès, perquè com sabeu la voluntat de divulgació és un dels nostres objectius. Endavant, passin a seguir.
El 2021 el va rellevar Eduard Gràcia amb Integració Europea o Marginació Espanyola, el futur bifurcat de Catalunya, Illes Balears i el País Valencià. I el 2022 Gràcia hi tornava amb Bastons a les rodes, el corredor mediterrani i la lògica del poder a Espanya. I avui presentem el llibre titulat Dèficit fiscal, benestar dels ciutadans i competitivitat de l'economia catalana, una situació a revertir, de Josep Reiner. Cal dir que els llibres de Reiner són d'un rigor difícil de rebatre o de qüestionar. Albert Carreras ja presentarà el llibre degudament. I aquest llibre combina molt bé la recerca i l'actualització econòmica amb la divulgació de dades pels que som neòfits en economia. Perquè des de Vincle pretenem crear consciència més enllà dels convençuts i dels entesos. La divulgació i la pedagogia és el gran repte que té en aquests moments el nostre país. Ens referim a totes les capes de la població i a tots els sectors de la població. Modestament i sense pretendre-ho ens adonem que hem rellevat el congelat des de fa uns anys Institut Ignasi Villalonga d'Economia i Empresa, congelat i enyorat, que durant uns anys va publicar llibres realment molt importants en qüestions també econòmiques i de discriminació que pateixen els territoris esmentats. Nosaltres tenim moltes idees pel futur. No hem parlat encara, per exemple, del dèficit fiscal balear, dels quals hi ha pocs estudis, hi ha un projecte en perspectiva, com sempre el finançament és necessari per poder dur a terme aquests projectes. De les infraestructures en un sentit ampli, hi ha possibilitats que enguany treballem aquest aspecte, el tema de les rodalies i un llarg etcètera. Diguem que l'Estat no para d'omplir-nos de raons i davant de la manca de dades o de l'opacitat ens hem de buscar la vida i publicar els propis estudis tal com fan altres administracions públiques i altres entitats privades. Acabo. Sapigueu, doncs, que us podeu descarregar aquest llibre, a banda que el repartim en paper, també es pot descarregar en el web de la Fundació vincle.com, dintre la pestanya Saber-ne més, i encoratjar-vos a no defallir i a reclamar amb fermesa el que ens pertoca. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. I ara té la paraula el senyor Albert Carreras, catedràtic del Departament d'Economia i Empresa de la Universitat Pompeu Fabra, que ens presentarà el llibre. Moltes gràcies per la invitació. És un goig estar en aquesta ocasió i per no perdre temps em centraré molt directament en el llibre i la seva presentació. M'ha agradat sentir aquestes explicacions prèvies perquè realment el llibre és coherent amb tot el que aquí es diu. De manera que, com tots ho hauran vist, és una barreja de temàtica dura amb imatges punyents. I les imatges punyents, la col·lecció d'imatges punyents és una col·lecció de pòsters o d'anuncis que són d'impacte. En fi, transmeten els missatges amb tota claredat, de manera que hi ha aquest primer nivell que és simple de missatge però que és real, és a dir, no es pot dir que hi hagi una desviació respecte al concepte, simplement està posat amb menys paraules i amb més imatges. Però també s'ha de dir que hi ha un altre nivell de lectura per tothom que se'l comenci a mirar i que no es vegi amb cor d'afrontar-se a la lletra una mica petita que hi ha aquí, que és tot el conjunt de destacats que hi ha tot sovint, que realment permeten un altre fil de lectura que ja va aterrant força més i que jo també l'he fet per veure si aguantava i aguanta perfectament bé, està molt ben pensat. Després la quantitat de gràfics que estan ben pensats i ben resolts està molt bé. L'únic defecte és això, que la lletra és una mica petita, però això potser ja és potser qüestió de l'edat, és a dir, que ja comença a notar-se. Però el disseny està molt bé, són llibres que els altres que he hagut d'utilitzar vostres es guarden amb carinyo, són de bon mirar i són de bon recomanar. De manera que moltes felicitats perquè l'objectiu jo crec que està ben transmès aquí. I el contingut és seriós i contundent. Anem a parlar una miqueta més del contingut, després d'haver comentat que la forma és excel·lent i és eficaç i en fi que té grapa. El títol fa realment justícia. El tema és el dèficit fiscal, que després es va plantejant com les balances fiscals, però
en el cas català això és el dèficit fiscal, i està vist des de tots els angles. És realment un intent sistemàtic, però després també és un intent de buscar totes les implicacions en termes de la construcció del concepte, la construcció de les xifres, però després les implicacions que té, les causes d'on procedeix, de manera que realment és la referència més compacta, concentrada i raonada. Soc jo que havia de baixar. Molt bé. Sí. Molt bé. Perdó. Doncs és una referència exhaustiva sobre la matèria. De fet, jo no hi trobo a faltar res pròpiament dit. Una altra cosa és que això obri la gana d'aprofundir en alguns temes. Jo mateix m'estava inspirant, li comentava en Josep que llegint-lo m'estava inspirant per l'article que he enviat a l'Ara, que és sobre l'altra cara de la moneda, que és el superàvit fiscal basc, que és un altre tema, que és una mica pal·liagut, però que està allà mateix. Jo l'he titulat com l'elefant a l'habitació, gros, i neix d'aquesta reflexió d'aquí, de veure els diversos elements. A mi m'ha interessat tot, però m'han agradat molt els esforços per lligar les peces diverses, perquè moltes vegades ens perdem davant d'algunes escaramusses per discutir d'algun tema, d'algun concepte, d'alguna proposta, d'algun canvi, d'alguna xifra que apareix, i costa situar-les en el conjunt, i aquí estan molt ben presentades en tota la seva globalitat i amb les seves diverses parts, de manera que davant de la pregunta quins efectes econòmics té el dèficit fiscal s'expliquen, davant de la pregunta de com es genera el dèficit fiscal a Catalunya és exhaustiu i s'explica amb calma i és didàctic, és a dir, de manera que es pot seguir perfectament bé. I aquesta voluntat de claretat expositiva i per altra banda de rigor amb totes les xifres que es mobilitzen i en l'argument, a mi em sembla absolutament encomiable. Ja ho sabíem d'en Josep Reiner, que és rigorós, que no tolera bé que un argument no acabi d'encaixar, i si no acaba d'encaixar li va donant voltes fins que troba on està el desencaix per mirar d'arreglar-lo i de tractar-lo d'una altra manera, de tal manera que efectivament dona confiança a mesura que vas veient que no deixa que cap angle quedi menys tingut o quedi poc afectat. Hi ha coses que ja els que estem treballant en el camp ens les sabem bé, però fa goig veure-les explicades d'una manera sistemàtica i clara. Les metodologies d'estimació de les balances fiscals, les que s'han publicat, una miqueta la recopilació de quina és la història que hi ha entorn del concepte, entorn de les dades que hi ha hagut. Després aquesta disquisició més complexa sobre els efectes del dèficit, efectes econòmics del dèficit fiscal, la vinculació que té amb els nivells de consum, amb els salaris reals, amb els nivells d'ocupació, com això encaixa amb altres fenòmens econòmics que no els tendim a vincular amb el dèficit fiscal i que ja estan enormement vinculats. Des d'aquest punt de vista és de lectura molt obligatòria per qualsevol economista i per qualsevol periodista que tracti de divulgar alguns conceptes econòmics anant més enllà del 2 més 2 igual a 4, és a dir, anant una mica més enllà de les evidències més clares. I això és particularment important perquè amb el dèficit fiscal, que no deixa de ser un conjunt de convencions per mirar d'establir com són les balances fiscals, com es calculen, i després quines tenen dèficit, quines tenen superàvit, i que hi ha tants mètodes per calcular-ho, la pedagogia és indispensable per entendre bé què significa cada cosa i després per entendre quines conseqüències té haver utilitzat unes xifres o haver utilitzat unes altres. Sabem, i se'n fa referència en el llibre molt atinadament, la demagògia que va fer en Josep Borrell en el llibre de les cuentas i los cuentos, però els de Catarata en van vendre més de 30.000 exemplars, em sembla, amb una quantitat infinita d'edicions, o sigui que un bon titular a vegades ho fa tot, i si hi ha una demanda reprimida sobre el tema, doncs fa mal. Doncs aquí, diguem-ne, encara que sigui molts anys després, doncs es va explicant tot perquè ningú més se li torni a acudir a un nivell que es pretén educat, se li torni a acudir dir tants errors tan malintencionats. La generació del dèficit fiscal jo crec que és la part, el nucli, en pàgines i realment en contingut, perquè ens explica, i també amb alguns dibuixos,